Estem als baixos de la masia Roqueta, ubicada al municipi d'Avinyó. En aquesta casa, durant més de 700 anys s'hi ha elaborat vi. Són més de 30 generacions de membres de la família Roqueta que han habitat aquesta casa. Ara fa més de 100 anys, el meu rebesavi, a finals del segle XIX, va fundar un celler a la ciutat, a Manresa. I en aquell moment va començar a fer la criança dels vins joves que s'elaboraven en aquesta casa, va començar a emportar-se'ls cap a la ciutat. Per tal de que les botes, totes aquestes botes, no es fessin malbé en assecar-se, va decidir omplir-les del vi ranci típic de la zona. I és així com avui tenim en aquests soterranis de la masia Roqueta un autèntic tresor. Són tot de petites joies que estan emmagatzemades en aquestes botes i que són rancis. Aquest és el nostre ranci sagristia C1. C1 perquè és el copatge número 1, realitzat de 4 de les botes que pensem que són en copatge representatives del ranci que tenim aquí sota la casa. El resultat és aquest vi ranci de més de 40 anys que dona harmonia, que és golós i amable. Aquest és el nostre ranci R2, la bota número 2 del celler del vi ranci. Aquest espai és l'espai on originalment es tocaven els rancis d'aquesta casa. Aquest vi ranci, el ranci sagristia R2, és el primer d'una col·lecció de botes úniques, on extraiem una petita quantitat d'una sèrie de botes, una per una, en el que després s'embotellen per expressar la identitat d'aquesta bota i poder-ne descobrir les seves particularitats. En concret, aquest, el R2, és un vi extrem en les seves sensacions, una acidesa molt present i és extremadament complexa.